Sí, és així. Ens demanen sovint que expliquem la nostra experiència en polítiques d'habitatge. Ens ho demanen des d'altres poblacions. Nosaltres us podem parlar de que vam establir el servei, de que s'han redactat els reglaments, de que s'ha contractat un tècnic d'habitatge i una administrativa, dels programes, el de compra d'habitatge aprofitant les subvencions de la Diputació, el de lloguer d'habitatge directament de l'Ajuntament, amb possibilitats d'inversió també aprofitant les subvencions de la Diputació. Hem incrementat els habitatges cedits per l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Hem aconseguit que la Sareb ens cedeixi 6 habitatges. S'han incrementat també els que arriben a través d'un programa de mediació del Consell Comarcal. Amb tot això hem arribat a uns 30 habitatges destinats a polítiques socials. L'avenç és importantíssim, però les necessitats són enormes i, per altra banda, hem cobert únicament aquests casos d'emergència de pèrdua d'habitatge i ens hem quedat amb ganes de poder impulsar habitatges específics, per exemple, per a la gent jove que té enormes dificultats per accedir a l'habitatge, o d'acompanyar un procés de creació d'una cooperativa d'habitatge. Es va aprovar un reglament per unanimitat i es decideix en funció de les necessitats que identifiquen des de l'Oficina d'Habitatge i des de l'Oficina de Drets Socials. Cal com a mínim, per exemple, un any d'empadronament i al capdavall hi ha una comissió d'habitatge formada per tècnics, per regidors de govern i regidors de l'oposició, i hem de dir que en relació a això ja s'han pres les decisions sempre amb una unanimitat absoluta i hem d'estar agraïts també del consens aconseguit i la responsabilitat que ha mostrat l'oposició en relació als casos que s'han anat succeint d'emergències en la situació de l'habitatge. La normativa legal i policial en relació a les ocupacions són les mateixes a tots els municipis. Les ocupacions, per altra banda, afecten molt majoritàriament els grans tenidors que mantenen l'habitatge buit. Tots ens movem en relació a les ocupacions en dades incertes, però segons les dades que proporciona l'Agència de l'Habitatge de Catalunya sobre els habitatges de grans tenidors que tenen l'origen en execucions hipotecàries i que han estat ocupats, que és la immensa majoria de les ocupacions, doncs Llagostera podríem estar al voltant de 26. Vidreres, per exemple, en tenen 69, Caldes 63 i Cassà 57. Per tant, estem molt per sota dels índexs d'ocupacions que tenen les poblacions de l'entorn. Nosaltres pensem que això és degut a les polítiques actives d'habitatge que hem impulsat des de l'Ajuntament i entenem que, de fet, la millor manera per combatre les ocupacions és justament tenir una política activa de mobilització dels habitatges tancats i de facilitar l'accés al dret de l'habitatge d'una manera regular a la gent que hi vol accedir. El padró és un registre. Les persones que viuen a Llagostera tenen l'obligació d'empadronar-se i l'Ajuntament té l'obligació d'empadronar-los. Els procediments poden ser diferents en funció de la situació de cada persona, simplement aportant documentació o amb la intervenció de treballadors de drets socials o fins i tot de la policia. No fer-ho, però no empadronar seria una infracció amb multes teòriques de fins a 100.000 euros i fins i tot amb penes de presó per incompliment del deure com a administració pública. Aquesta és la realitat. La resta és demagògia. Intentar aplicar altres criteris, limitar l'accés al padró és il·legal, com ho saben perfectament els ajuntaments que ho han intentat fer i han estat sancionats.